Tot és i no serà si jo no hi soc. Camins i no camí, però no en enlloc. Sempre és enlloc, a tot arreu. La pell s'esquerda, tremolen els turmells, les mans. On són les mans? Tot és i no. Quan el que ve no ve, s'escurça el temps de pluges en terres mal llaurades. Cançons de pa, sense llevat ni sal. Tot el dibuix ha pres la forma exacta del blanc de plana de llibreta. Només ens manca l'última sorpresa. Tot és i no. Qui sap si sóc? Faig via pel canyar d'un llac perdut, el ventre d'una vall mal caminada. Recullo el fred de cada pedra i els passos que m'acosten al pànic d'aigües fondes. Assajo l'últim prec, amb el reclam de treure els ànecs. Com reclamar, però sense mentir. Malson d'un llit de joncs i de paraules buides. Les veus que el temps devora retornen a la boca dels infants cançons i crits. I el temps? Jo sóc el temps. La granota escup l'aigua, l'ós s'aveura a la font. L'arròs amaga el seu dolor d'espina. Qui guarda avui les brases dels troncs més vells en llar de contes? I a quin braser les cendres? Perdem el nen al bosc de les preguntes. La por despulla el temps rosega el temps.